drets, llibertat i força per ser el que volem ser. Educadora social. Tècnica de SAT en una empresa de telecomunicacions. Camarera. Viticultora. Coordinadora d'un servei tècnic de telecomunicacions. Química. Vitivinicultora. Vinyarona. Cuinera. Vinyarona. Psicòloga infantil. Botiguera. Mestra d'educació infantil. Estic estudiant enginyeria agrònoma. Enfermera i àvia. Mestra. Tècnica del laboratori vitivinícola. Educadora social. Estudiant. Conserge d'una escola. Artista. Botiguera. Administrativa. Psicòloga i enginyera en disseny industrial. Estudia infermeria. Estilista. Administrativa. Agent immobiliari. Actriu i música. Recepcionista en una empresa de telecomunicació. Regidora de cultura. Auxiliar veterinari. Xarcutera. Mestre. Enginyera de telecomunicacions. Iaia. No naixem com a dona, sinó que ens convertim en una. Per nosaltres, ser dona és... fortalesa. Companyerisme. Riallera, orgull i repte. Solidària. Familiar. Un regal. Entusiasta. Treballadora. Entremaliada. Observadora. Ser valenta. Ser competent. Entusiasta. Superar barreres. Ser valenta. Lluita. Rebel. Generosa. Superació. Vida. Resiliència. Amor. Ser màgica. Ser llesta. Ser decidida. Valenta. És un privilegi. És ser mare. Lluitadora. Ser feliç. Valenta. Fortalesa. Ésser sincera. Sociable. Ser alegre. M'agradaria donar veu a totes les dones silenciades al llarg de la història. No volem violència masclista. Vull sous dignes i igualitaris. Vull les mateixes oportunitats laborals. I llibertat d'expressió per a les dones. Poder anar pel carrer tranquil·la, encara que siguin les 3 de la nit. Treballo del que vull. Vull igualtat laboral entre homes i dones. Vesteixo com vull. M'agradaria que totes tinguéssim els mateixos drets. Permís de donar sororitat. És curar-nos les ales les unes a les altres. És lluitar per aconseguir construir una societat més justa i equitativa, que respecti la diversitat en totes les seves formes. Reivindico que les artistes dones surtin a la llum i donin un trosset del que tenen al món. Com a dones, podem fer les mateixes feines al camp igual que els homes. Doncs que ens hem de sentir lliures en tots els aspectes de la nostra vida. Ningú ens ha de prohibir ni ens ha de retallar les ales. Vull que les dones puguem ser lliures. Decideixo el que em dóna la gana. El meu cos és meu. Per mi, ser dona és un orgull. Som fortes, valentes, lluitadores i sempre estem disposades a lluitar per tenir els nostres drets i aconseguir un futur millor. Tenim la suficient llibertat per poder protestar, per tirar endavant. Vull estimar com vull. Doncs a mi m'agradaria que no haguéssim de celebrar-se en especial dintre d'un temps per destacar el paper de la dona en el món. Visca les dones, que dintre de tot, haver viscut ara no és el mateix que molts anys enrere, encara que tinguem que lluitar molt per aconseguir moltes coses. M'agradaria tindre el dret a conciliar feina i família. Vull que feminitzem la vida al camp. No vull justificar davant dels altres els meus actes, el que penso i el que sento. Jo sóc vàlida per mi mateixa. No vull que des de petites ens etiquetin. Quan torno a casa de nit, vull ser lliure, no valenta. No vull tenir por. Vull decidir com i quan ser mare. Jo no vull haver de treballar en un entorn laboral amb tant de masclisme allà posat perquè cansa molt i has de fer un sobreesforç sempre. I si no vull alguna cosa és no haver de fer l'esforç que fem de més com a dones per posar els homes al seu lloc, perquè nosaltres el nostre ja hi som. Només visca les dones, però visca, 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 i que sense nosaltres la paraula no la contingui. Però no hi hauria res de res, d'acord? ¿Vale?